lo primero que hay que plantear es poner las bases para que todos seamos iguales y todos tengamos las mismas oportunidades. Hombre, la libertad para mí es la capacidad de poder decidir, una vez que se sepa lo que hay detrás de todas las mentiras que nos quieren vender, saber decidir, poder decidir qué tipo de sociedad quieres, qué tipo de vida quieres para ti, qué camino quieres tomar en la vida, ¿no? Para ti y para los tuyos. Eso de decir que la libertad es un bien individual siempre es muy relativo, porque nosotros venimos de unos padres y solemos tener unos hijos o solemos tener una familia, ¿no? Crec en la llibertat individual per tothom, perquè la persona que és lliure respecta la llibertat dels altres. La miseria es la verdadera falta de libertad. La miseria económica y la miseria cultural es la verdadera falta de libertad. Avui dia crec que hi ha molta gent, sobretot el jovent, que estan tan hipnotitzats per la societat de consum, per la televisió, per les tecnologies que hi ha noves, que fa que molta gent jove es quedi tancada a casa de cara a l'ordinador o de cara a la PlayStation i aquestes històries, i no se n'enteren del que hi ha al carrer, no se n'enteren del que és viure, del que és la comunicació amb els altres. I el dia que ho descobreixen, fan un canvi tan gran. El ser humano es una persona que está condicionada por todas las tentaciones que hay en la sociedad moderna y que le incitan a consumir de inmediato y a consumir ya y a tener unos niveles económicos que básicamente superan con mucho las necesidades básicas y primarias o secundarias o terciarias, ¿no? Entonces está sometido a una serie de presiones que si no tiene un nivel cultural muy elevado no las soporta. Entonces, claro, obviamente hace falta unas normas de conducta que encaminen todo ese río de tentaciones, ¿no? Las únicas prohibiciones son aquellas que garantizan la convivencia entre las personas. Tenim uns altres punts de prohibicions, a vegades, que són una mica tontes. Per exemple, arribes a un semàfor, sigui caminant o sigui en bicicleta, no dic amb cotxe, perquè el cotxe és molt més perillós i és una altra història, et trobes que tens el semàfor vermell, però no hi ha ningú, absolutament ningú. Per què no passar? Amb els canvis que està fent el món, és molt difícil controlar el que passa. Aleshores, el jovent perd molts valors, com hem dit abans, perquè no es comuniquen, cada vegada es tanquen més. Això fa que no hi hagi respecte cap als altres, moltes vegades. Hi ha molt egoisme. Lo primero que prohibiría yo, si tuviera la capacidad de decisión, o tuviéramos, los de nuestra generación supongo, sería la de fabricar armas y vender armas y distribuir armas, ¿no? Més que prohibir, canviar o arreglar. Vull dir, prohibir l'especulació que hi ha amb la vivenda. S'hauria de controlar moltíssim. No hi ha dret que hi hagin pisos buits, simplement, o terrenys sense edificar, per esperar a guanyar més diners i que hi hagi gent que no pugui accedir a un pis. Jo no em prohibiria mai l'amor, per exemple. No em prohibiria mai la llibertat. Són les dues coses per mi més importants i al mateix temps les que et fan sentir més ple. Si tu estimes, mai perjudicaràs a ningú. Si tu ets lliure, sabràs reconèixer la llibertat pels altres i la respectaràs.